vaig a fer d'oberta a 5 de 7. S'estrellarà. No, no m'estrellarà. Ai, espera, que vaig a posar basura. Et gravaré la guieta. No passa res. Sí. S'estrena la Núria. Ai, què ha passat? Mira, aquí la tens, vas per mi també. Ya, pero es que eran más fuertes que si era. Aquí está. No se le ve. Tiene la cara bien. Va, Núria. Va, Laia, concentrada. Ai, Laia, Joana. Clar. Bé, jo també ho deixaré aquí amb el teu per quan baixem ho agafem. Estic fent propaganda abans, ara mateix. A la banda de la ciutat. La Joana, Som-hi! Besos, agur! Besos a la torre, agur! Besos a la Afluixeu-me dreta. Va, aquí. Carlos, no. Va, Laia! Ruth, no li persiguis. No passa res, Ruth. Què? És que quedo alta. No, ja prou! Vale. Va, vinga. Laia? Dreta, carrera dreta. No puc parar. Va, corta, Laia, va. Estic veient bé. És igual, va, no et separis més. No? És que no passa res, no passa res. Va, ja està. Que no puc, Ruth. Ja està, Laia, ja està. Està obert de baix, però tu ho portes. Corre,
tio, la Laia no parava. Ei, que no, m'estic traient cul, t'estic traient cul. Molt bé, que cul. És igual, no passa res, ho has fet bé, Laia. Laia. És que estava traient. Bueno, és que potser no podies...